A més dels casals d'estiu, el Servei de Joventut del Consell Comarcal de la Garrotxa també coordina les brigades d'estiu, que estaran en funcionament fins aquest divendres 26 de juliol. Les brigades estan formades per grups de joves d'entre 14 i 16 anys, que acompanyats per monitors realitzen tasques diverses com jardineria, pintura, manteniment, pintar els murals pel poble, suport a l'arxiu, distribució de cartells i propaganda de la festa major del poble, control i manteniment dels espais, com ara la piscina, els parcs o suports a la biblioteca. És a dir, tot tasques en benefici del municipi. Doncs aquest any és el primer any que Sant Joan les Fonts s'ha adherit al programa de brigades joves del Consell Comarcal i estem molt contents. Són joves del municipi que han estat treballant durant aquest mes de juliol que han fet que entre ells es creï una cohesió d'amistat molt xula i que també estableix un vincle amb el municipi de dir, ostres, hem passat per aquella plaça i els gronxadors fan falta oli. I això és genial. La manera que els joves s'involucren a poc a la vida adulta d'un municipi. Aquest estiu a la comarca són un total de 196 els joves brigadistes que aquestes setmanes d'estiu estan realitzant diferents tipus d'activitats, totes amb un denominador comú, l'esperit del voluntariat i el servei a la societat. Enguany són 12 els municipis adherits a la iniciativa amb la coordinació del Servei de Joventut del Consell Comarcal.